Parlarem d'una tècnica de mediació que es diu escolta profunda. L'escolta profunda la treballarem a partir d'una teoria tècnica que se'n diu la mentalització, que ens ajudarà a realitzar-la. L'escolta profunda és una escolta que ens és necessària quan estem en una situació de màxima gravetat i podem entendre que realment el confinament és una situació de gravetat on les persones que ho estan vivint estan emocionalment alterades. Hi pot haver més alteració o menys alteració, però en general hi ha una alteració per a totes les persones que estem vivint aquesta situació. Aleshores, l'escolta profunda, com la treballem? Doncs la treballem en un primer moment. El que farà el professional és que preguntarà la situació, quina és la situació que estan vivint les persones, i un cop li han explicat la situació, els hi farà escollir una escena concreta d'aquesta situació. Per exemple, pot ser una escena en què dos pares que tenen fills i que estan separats, doncs han tingut una conversa per telèfon o per videoconferència en la que s'expliquen que un dels pares decideix que els fills passaran tot el confinament amb ell i l'altre pare no hi està d'acord, i aquí sorgeix aquesta escena conflictiva. Aleshores, un cop ja tenim l'escena conflictiva, preguntem com cada un se sentia quan passava aquesta escena conflictiva, el sentiment i també el pensament, què pensava. Després els hi fem la pregunta del moment present, que és com se senten en aquest moment en què ens ho estan explicant i quins pensaments tenen mentre ens ho estan explicant. Això, que sembla molt senzill de fer, en realitat a les persones els hi costa molt i els hem d'acompanyar. És a dir, a veure, quin sentiment tens mentre m'ho estàs dient? Tens sentiment de tristesa? T'enfado? Bàsicament els hi anem aportant, no?, el sentiment que ells poden triar, i han de triar un sentiment que és el que els hi provoca aquesta situació. Després veiem la diferència entre el que sentien en el moment en què va passar i ara, com quan ens ho estan explicant en un entorn professional, com s'estan sentint i què estan pensant. Val. Després, inclús podem aportar una visió futura. És a dir, aquesta situació que l'has viscut així, que ara la sents així, en un futur, com t'agradaria sentir-t'hi amb aquesta situació? Com vols, després, quan hagi passat el confinament, d'aquí 6 mesos, així, tu com vols recordar aquesta situació i la relació amb l'altre, i que es refaci la relació? Per tant, també aportem i com et vols sentir i què vols pensar en aquesta situació. Per tant, portem els tres temps: el temps passat, el temps present i el temps futur. Això és propi, d'anar treballant a partir de poder escoltar com a mediadors tres moments diferents, tant del sentiment com del pensament de les persones, per poder avançar. Un cop hem fet això, el mediador també ha de posar-se a distingir bàsicament què és el que a ell li arriba de com estan les parts. Perquè a vegades alguna part pot dir: estic molt enfadada, i en canvi, com a mediador, tu penses: bueno, no sé si està tan enfadada com angoixada. I vas veient, no?, aquestes petites diferències. Però per fer-ho has d'estar molt ben ubicat i separar els teus propis sentiments del que t'està transmetent la part. Per tant, has de poder veure la part més difícil del mediador, que és la distància professional, en no enfadar-te amb les persones, encara que tinguin tons agressius, i poder veure realment què et volen dir i tu posar aquesta distància professional per poder-los ajudar. Perquè després, en l'escolta profunda, un cop hem escoltat, hem d'aportar-los, perquè ells puguin seguir reflexionant, també criteris de realitat, aspectes, per exemple, de distància, aspectes de cada un de què treballa, diferents aspectes que engloben el conflicte, inclús aspectes legals, si és que ells s'han aconsellat, si saben què diu la llei en aquest aspecte, aconsellar-los que s'aconsellin, etc, etc. I a partir d'aquí fer una reflexió global, tant de la part emocional, del que ells han anat dient, com es volen sentir en el futur, com s'estan sentint, com han de poder compartir en aquest moment de dificultat les emocions, com no ha de prevaldre l'emoció d'un pare per sobre de l'emoció de l'altre pare, sinó que han de decidir realment per tots. I sobretot, el que farà el mediador és vetllar per l'interès del menor, si és que hi ha menors, perquè ells puguin reflexionar també sobre aquest aspecte. Per tant, l'escolta profunda té a veure amb realment saber reflexionar, tenir funció reflexiva,
tenir simbolització, poder veure més enllà del que està passant, poder-ho analitzar en criteris de realitat i també en criteris d'emocionalitat. I no culpabilitzar a ningú, que és un dels aspectes de la mediació, sinó poder entendre què és el que cada un pensa i sent sense jutjar-lo. I espero que us hagi servit aquesta tècnica.